Doncs sembla que ja està clar. Per ordre del senyor president, es declara com a finalitzada aquesta pandèmia i d'un dia per a un altre deixa d'haver horari restrictiu. Els bars i restaurants poden omplir-se fins al 50% a l'interior. Les sales de ball i una part de l'hostaleria obrirà fins a les 3 de la matinada i els grups bombolla deixen de ser-ho, acabant així amb la limitació de reunions socials. Als estadis podran acudir fins a 20.000 persones a l'aire lliure i en canxes tancades fins a 4.000. Massa satisfeta veig la societat valenciana després de les falles i més encara sobre com han anat les falles. Demà comença el curs escolar i una vegada més l'alumnat i el professorat serviran d'exemple, n'estic segur.